Doncs diumenge podrem escoltar música feta amb 3 instruments electrònics diferents que representen tecnologies diferents, èpoques diferents. L'Estocos 4 com a instrument més primitiu que incorpora la possibilitat de jugar amb processos estocàstics, l'RCF analògic, que és un clar instrument de síntesi modular analògica, amb sonoritats dels anys 70 principalment, i després la Reactable, que és l'instrument digital, ja dels anys finals dels 90, que d'alguna forma és capaç probablement de simular més, d'apropar-se a sons com aquests, però també anar a imitar sons d'altres instruments, mostrejar, generar sons percussius, molt variat, i a més permet una interacció sobre una superfície i una col·laboració entre diferents músics.